dia lliure per en Carles Puyol comença a les 5 del matí. Bon dia, Wembley. Has dormit bé? Mira, me'n vaig a l'altre a buscar esmorzar. A collir-me quin esterloli per fer l'entrepà. Vale, Wembley? No et moguis d'aquí. Per a un esportista d'elit, el primer àpat del dia és molt important. Aquest és un entrepanet que em faig cada dia per esmorzar. Té proteïnes, vitamines, mandarines, sardines, arbequines... Tot i que avui no hi ha entrenament, després de l'esmorzar, en Puyol continua tonificant els seus músculs. 9.999 i 10.000. Avui només em faig 10.000 perquè és festa. I ara, els músculs superiors. Veïns! Em passeu la pesa o què? Gràcies! Però durant el seu dia lliure no tot és exercici físic. Després de dinar, en Puyol mira el DVD d'una de les seves pel·lícules preferides. Hòstia! És que és tan bona persona, la puta Rambo! No sé les piernas, Hòstia! Acaba el dia lliure de Carles Puyol. Són 7:15 de la tarda. Una lectura breu, Que bo que és el teu, Wembley! un got de llet fresca acabada de munyir, Hòstia, què? Que me l'has fet desnetada i jo l'ho vull sencera. dona corda al despertador No t'emprenyis cada nit el mateix, home, que t'he de donar corda. Veus, tonto? i a dormir, amb la satisfacció del deure complert. Hòstia! Si avui teníem partit!